Quan parlem de televisió, sovint ens venen al cap els canals generalistes coneguts per tothom, però la realitat va molt més enllà. Canals com Barcelona Televisió realitzen una feina molt important, com la de donar a conèixer els temes locals que sovint passen desapercebuts. Se seleccionen a partir del contingut, és a dir, el primer que nosaltres ens defineix és que nosaltres som la tele de Barcelona, per tant, el primer que ens marca és parlar de Barcelona, explicar el que passa a Barcelona i el que li interessa a la gent de Barcelona. Bé, les audiències tenen la seva importància, almenys per dir-te que hi ha algú que li interessa el que estàs fent, no? És a dir, que hi ha algú a l'altra banda i poden indicar-te, donar-te pistes de coses. Però per una tele pública les audiències no són el més important. Per fer-nos una idea de l'abast de Barcelona Televisió, cal dir que és la televisió local amb més audiència de Catalunya, amb una xifra de 103.000 espectadors diaris. Per als canals locals és molt important donar-se a conèixer. Per això les noves tecnologies i les xarxes socials són de gran ajuda. Fem molt treball, especialment sobre Twitter, Facebook no tant, però Twitter sí que fem molta cosa. I tenim un bon nombre de seguidors a la xarxa que participen i llavors s'arriba per interessos, no? És el que et comentava abans, és a dir, no consumiràs tota la portada o tot l'informatiu, sinó que aniràs a uns interessos molt concrets. Destacaria el tema de les aplicacions mòbils, no? Tot el tema de que des dels telèfons mòbils tinguis la web adaptada, tinguis aplicacions per iPhone, per Android, puguis consultar, puguis veure els vídeos també, és el que et deia un resum d'un partit de futbol que el puguis veure al teu terminal de mòbil. Si volen sortir, és l'únic lloc que tenen garantit sortir. Això és exactament així. I moltes vegades tenen moltes situacions de pes. L'Atlètic Barceloneta està a punt de disputar la fase final de la Copa d'Europa de waterpolo i a Barcelona ho sap la gent de Barcelona a través de Barcelona Televisió, si no, no ho sabrien de cap de les maneres. A mi, per començar, quan es diu en qualsevol canal, qualsevol, sigui TV3, sigui Telecinco, sigui La Sexta, sigui 4, ara la informació esportiva per mi és mentida. La nostra batalla no va per aquí, la nostra batalla va per dir que hi ha un xaval de 10 anys que fa esgrima a Reina Elisenda i que vol participar o que participarà en un campionat del món. Pel que fa a les instal·lacions, Barcelona Televisió no té res que envejar una cadena molt més gran. Fa poc van traslladar l'edifici central. Abans estava situat al centre de Barcelona i ara es troba al Poble Nou i disposa d'uns envejables 2.500 metres quadrats. Un altre aspecte molt important de Barcelona Televisió són els becaris o estudiants en pràctiques, ja que el canal disposa d'acords amb diverses universitats de la ciutat. Doncs bé, jo cada dia truco a les 2 del migdia, perquè jo faig l'horari de tardes. Aleshores l'Albert, que és el meu cap, em diu doncs mira, avui has d'anar a aquest lloc i a aquest altre, o tan sols a aquest lloc. I per tant, planta't aquí una hora abans de l'hora que passi aquest esdeveniment. Per exemple, si he d'anar a cobrir una roda de premsa al Palau Blaugrana a les 6:30, em fa estar aquí a les 5:30, jo agafo el material, etc. i em planto ja a l'hora que sigui estipulat. Hem tingut l'oportunitat d'acompanyar un equip de Barcelona Televisió durant un dia de feina. En concret, els hem acompanyat a fer un reportatge sobre la Federació Catalana per a Disminuïts Psíquics. Durant aquesta jornada hem conegut de prop com treballa i com enfoca els temes BTV. Un aspecte molt positiu dels canals locals és la proximitat amb la que es tracten els temes, fet que permet que el públic pugui sentir que forma part del canal. Però la feina no es limita tan sols a la gravació. Cada peça i reportatge que s'emet té darrere un important treball d'edició i de producció. Principalment el que fem és gestionar els recursos que tenim i poder planificar els rodatges de cada redactor, facilitar-los la feina. Els que ells hagin d'anar a fer, que tu puguis tenir la manera de portar-los i si has de fer gestions, demanar permisos, facilitar el rodatge, bàsicament. Tot ha d'estar a punt quan comença el Telenotícies. En aquest moment, tot el pes de l'escena recau sobre la presentadora, que ha de confiar en els seus companys que no surten davant de les càmeres perquè tot surti perfecte.
Doncs sobretot que nosaltres som una televisió local de la capital de Catalunya, d'una ciutat molt més gran, i jo crec que aquesta és la principal diferència, que aquí a Barcelona passen moltes coses que té a veure estrictament amb el municipi, però també altres coses que tenen molta més ressonància en altres ciutats o que poden ser exemple del que passa a moltes altres ciutats. La previsió és pràcticament impossible. Fer-la tan acotada és molt difícil. En el moment de la pluja ho sabem gràcies al radar, que el radar és l'eina que a nosaltres ens diu on està plovent, i gràcies als observadors meteorològics, que amb això tenim un tresor. Els locals, et podria dir que BTV Meteo estaria a la Champions de les televisions. Jo he estat en televisions nacionals, vaig estar a La Sexta, he estat a Televisió Espanyola, i et puc dir que el nivell de BTV Meteo és el mateix que una televisió nacional.